Sempre a contracorrent, directe a l'horitzó, pirata sense por, sense por. Sisplau, us voleu acostar una mica més, fer una mica més de pinya aquí a prop, que ens veiem millor les cares i estem més junts i més juntes. Bona tarda i gràcies per ser-hi aquí una vegada més, en defensa de la nostra llengua, en defensa del català. Ens sembla a l'entitat que organitzem aquest acte que la millor manera de començar-lo és dir unes paraules molt gràfiques, molt il·lustratives del nostre estimat Ovidi, de l'Ovidi Montlló, que sempre el trobem a faltar. Va dir: hi ha gent a qui no li agrada que es parli, s'escriga o es pensa en català. És la mateixa gent a qui no li agrada que es parli, s'escriga o es pensa. Bé, doncs, com us he dit abans, aquest acte l'organitzem un conjunt de persones que tenim el nom de Granollers en Defensa del Català. Vam començar a treballar al finals de gener i primers de febrer. De fet, el 9 de febrer ja vam fer aquí una primera concentració amb força assistència i aquesta seria la segona concentració que fem. Aquesta plataforma està formada per diferents persones i diferents entitats. Hi ha persones independents, hi ha organitzacions i entitats independentistes, hi ha sindicats, hi ha també l'entitat del Casal del Mestre, etc. I el nostre objectiu, de fet, vam néixer quan el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va treure la sentència del 25% d'obligar a fer a les aules, als centres escolars, el 25% en castellà. Nosaltres volem oposar-nos a aquesta sentència, volem fer front i també volem fer front a les actituds que després ha hagut per part del govern català i dels partits que el formen, que no ens semblen gens bé. Ara en parlarem. Llavors entenem que no serveixen de gaire el que ha passat últimament, que hi ha hagut molts pactes de despatxos, sempre a l'esquena del poble, com a mínim d'importants sectors populars, sempre a l'esquena dels moviments, per exemple, de la Plataforma per la Llengua, per exemple, dels sindicats, associacions i entitats que defensen la nostra llengua. Serveixen de poc aquests nous projectes de llei que estan elaborant, els decrets, aquest decret que acaben de fer, el dir no podem acomplir el 25%, nosaltres creiem que hauríem de dir no volem acomplir el 25%, no és que no podem, és que no volem, és que ens neguem a complir-lo perquè tenim una inversió lingüística que ja sabeu que ha tingut molt d'èxit, que porta 40 anys treballant i que té un reconeixement internacional molt favorable. Entre aquests partits signants està el PSC-PSOE, que en aquests moments històrics és responsable, és potser el principal responsable, encara que ens sembli que és la judicatura, el principal responsable dels continus atacs a la nostra llengua. Per què? Doncs perquè està governant i és qui té les eines en aquest moment del poder central. I és el màxim exponent del centralisme espanyol que una vegada rere l'altra es va refermant i es va consolidant. Llavors, creiem que amb aquestes actituds d'amagar el problema, de no enfrontar-ho amb valentia, de no fer-hi front, no només no s'hi enfronten, sinó que donen ales i donen facilitats perquè l'estat espanyol
amb totes les seves estructures, perquè són totes les seves estructures, partits polítics de l'estat espanyol, judicatura, exèrcit, policia, mitjans de comunicació, etc., puguin augmentar la seva ofensiva contra la nostra llengua, contra el català. I si no plantem cara, ens temem, i si anem amb subterfugis, amb maniobres rares, confuses, poc clares, ens temem que en comptes del 25% pugui ser el 50%. Bé, llavors, pensar que no només som els que estem aquí i les que estem aquí, també som molts més i moltes més. Penseu que moltes entitats, entre elles una entitat molt significativa com és Plataforma per la Llengua, que porta molts anys lluitant per la nostra llengua, s'ha manifestat en contra no només d'aquest 25%, sinó d'aquest projecte de llei que des del Parlament ens volen imposar. Els sindicats, especialment els sindicats més combatius, per exemple, la USTEC, la CGT, la Intersindical, la COS, no tant els sindicats de caire estatal, els sindicats espanyols. I últimament, sabeu que aquests últims dies els estudiants de la Universitat Pompeu Fabra han organitzat tancades per exigir que a les aules de la universitat hi hagi molt més presència del català, perquè sembla que en aquests moments hi ha un percentatge vergonyós, que és al voltant del 40% a les universitats. Bé, dir-vos poca cosa més, dir-vos que l'acte constarà en aquesta presentació que estem fent. Ara tenim amb nosaltres la cantautora del Vallès, de la nostra comarca i del nostre país, Marta Xanti, crec que ho dic bé, Xanti, sí, i que ens oferirà un parell de cançons, seves i pròpies. I després tenim els companys de l'ANC que han desplegat una pancarta que intervindran també, ens explicaran una breu història al voltant d'aquesta pancarta. I després també tenim uns companys i companyes mestres que ens explicaran, ens diran alguna cosa sobre la... Coneixeu, suposo que sou coneixedores de la lluita tan important que estan portant els mestres i les mestres de l'escola pública. Que ja sabeu que el departament s'hi nega sistemàticament a parlar amb ells i amb elles. I després dir-vos també que estem paral·lelament al nostre acte a la sala de plens de l'Ajuntament. S'està desenvolupant la reunió del Consell Escolar Municipal. Sabeu que el Consell Escolar Municipal és aquella entitat que aplega tots els grups que formen part de l'educació, pares i mares, mestres, direccions, ajuntament, alumnes, etc. I que si puguem mantenir l'acte, si dura prou, perquè quan surtin totes les persones que estan al Consell ens vegin que estem aquí mobilitzats i mobilitzades, doncs això també seria molt visible i estaria bé. I em sembla que no en deixo res. Doncs ara deixem a la Marta i el seu company amb la guitarra, que ens cantaran un parell de cançons. Sí, Josep. Bé, és un plaer estar avui aquí, tot i que haig de dir que m'agradaria no ser-hi, perquè això voldria dir que actes com aquest no s'han de fer. Voldria dir que no hem de defensar la nostra llengua ni que ens hem de sentir incòmodes per ser catalans, catalanes, per parlar en català, per intentar viure una vida normalitzada en català. Començarem amb una cançó que es titula Lliures, que d'alguna manera és el desig que tinc per vosaltres i per mi, per nosaltres. La vam composar especialment pels nostres presos i preses polítiques. Vam tenir l'honor de poder-los cantar cara a cara quan ja estaven en llibertat. I és molt especial cantar-la aquí avui, defensant el català, que no deixa de ser la nostra identitat. Era una nit com qualsevol, però no va dormir ningú. El nostre únic objectiu, decidir el nostre futur. I la buidor se'ns va fer força. Tancades a la presó, lluny de la terra, mare
aixopluc va ser el ressò. La vaig titular Nit de Guerra. La vaig composar quan una mica començava tot a escalfar-se i escalfar-se més. Perquè d'alguna manera tenia present tots els anys de lluita que ens han precedit. I a vegades, quan ja no tenim ganes de lluitar prou o aquesta societat una mica superficial ens diu que potser estem fent el ridícul, si mirem enrere, totes aquestes arrels ens fan continuar tirant endavant. Pel seu
mans germanes alcem la bandera. Que aquesta nit és nit de guerra. També professor d'institut us adreçarà unes paraules per explicar la lluita dels mestres i les mestres en defensa de l'escola pública i del català. Bé, bona tarda. Com sabreu, el professorat, les mestres i els professors de secundària estem en lluita des d'aquesta primavera per tal de revertir les retallades que afecten a l'escola catalana des de l'any 2019. Us llegiré un text petit que van publicar uns companys. També dir-vos que, si no m'oblidaré, doncs que hem fet unes xapes com aquesta que porto jo, que les venem per recuperar els diners i per poder fer la campanya i la lluita més forta, i al final de l'acte estarem aquí venent-les a 1 euro si voleu contribuir. Són unes xapes que diuen Escola Pública de Qualitat i en català, que recolliria les demandes que estem fent des del professorat. El professorat estem cansats d'arrossegar malestar i retallades des de fa anys. I per això l'onada groga torna, una onada groga que va engegar-se al curs 2010-2011, en contra d'unes retallades que encara no s'han revertit i que fa anys que lluitem per destruir. El mes de març vam tornar amb força, igual que tornem ara, molt cansades dels incompliments i de les paraules buides de contingut. Vam aconseguir, amb aquella pressió, ser escoltats pel Departament d'Educació. Feia anys que no es parlava i que no es reconeixia des del departament que estem molt i molt retallats, però l'acord no ha estat possible. Aquest any portem molts dies de lluita, però amb el cap ben alt, perquè les conviccions són fortes. Tenim clar que lluitarem fins que revertim el deteriorament que arrossega el sistema educatiu. Aquelles inversions que se'ns prometien el 2009 no s'han vist enlloc. Aquells recursos que fa anys que reclamem, tampoc. Encara no arribem ni al 4% d'inversió en el PIB, quan segons la Llei d'Educació de Catalunya ja hauríem d'haver arribat al 6%. La despesa per alumne ha passat del 2009 de 4.490 euros per alumne a 3.973 a l'any 2019, que és l'últim del que tenim dades. Amb tants pocs recursos no es pot atendre la gran diversitat que tenim als nostres centres. Però això sembla que al departament tant li fa, perquè de fet sap que la vocació, l'esforç i la voluntat que tenim totes les professionals farà que el curs tiri endavant. Com hem fet els últims anys, com continuem fent, però que no continuarem fent. Volem una escola pública de qualitat i en català. I sembla mentida que continuem reclamant una cosa tan bàsica. Som el professorat qui suem la cancel·lada perquè els infants aprenguin la nostra llengua, tant els que acaben d'arribar i es troben amb aules d'acollida tancades com els que fa anys que són aquí i veuen un català cada vegada més en desús. I és ben senzill el que demanem i volem. Tots els docents volem poder donar aquesta educació pública de qualitat, però topem amb molts entrebancs. Les ràtios són elevadíssimes. Tenim molt poques hores de coordinació. No parem de veure tancaments d'aules d'acollida. Tenim poca plantilla de docents per fer codocències i un llarg etcètera. I a tot això hem de sumar una situació de confusió, descrèdit, angoixa i estrès pels canvis de currículum, la inestabilitat i falta de respostes clares davant dels atacs constants a la llengua vehicular dels centres, a la nostra llengua, el català. Exigim diàleg, però diàleg de veritat. Exigim que s'estableixin les millores promeses d'una vegada, que qui ens faci i desfaci les escoles vegi realment com estem i se'ns acompanyi, que es pregunti als docents què necessitem per poder acompanyar amb qualitat el nostre alumnat, que es pensi en les persones. Exigem que es posi l'escola catalana al centre. Gràcies. Bé, gràcies, Eduard. Ara el company de l'ANC us adreça unes paraules. Bé, era només per explicar-vos la situació d'aquesta pancarta, que com podeu veure diu que si perdem el català perdem la identitat. Nosaltres
en una instància l'hem entrat en registre aquí a l'Ajuntament i vam demanar que figurés la Mides i encaixa molt bé al balcó de l'Ajuntament. Bé, com us podeu imaginar, l'Ajuntament m'ha anat pel PSC, PSOE, ha dit que no pot ser, que per protocol no pot ser. Això del protocol ens sona allò que diuen més enllà de l'Ebre que de la Constitució, que se'n pot fer qualsevol cosa, doncs ells també fan, i amb les lleis i tot això. Per tant, ens trobem que aquesta pancarta que estava destinada aquí al balcó ara no pot ser-hi. De moment el que estem fent és, i ho aprofito per fer una demanda, és de que busquem balcons visibles per anar-lo posant per tot Granollers, perquè tota la gent de Granollers pugui veure què és el que l'Ajuntament, el PSC, no ha volgut que es pengi aquí a Granollers. A més ho afegirem, un tros que dirà aquesta és la pancarta que el PSC no ha volgut penjar al balcó, alguna cosa així. D'acord? Per tant, ens agradaria aconseguir algun balcó d'aquí de la Porxada, però també de la carretera i de Granollers amunt i Granollers avall. Si algú ens vol ajudar allissat d'algun balcó, doncs estem a la vostra disposició per penjar la pancarta allà. D'acord? Doncs bé, continuarem amb aquestes cosetes. Ja sé que són cosetes insignificants, però van fent, van fent allò que hem de fer. Gràcies. Gràcies, representants de l'ANC. La Marta ens torna a acompanyar. Gràcies, Marta. Sí, una mica més baix, no ho sé. És que abans potser estava molt fort. Bé, gràcies, Josep, per donar-me pas a tots vosaltres. Gràcies a l'Eduard, en representació dels mestres, i gràcies a l'ANC per ser aquí i per tota la tasca que feu. La cançó que cantaré ara es titula Muntanya i la vaig composar a prop de Caralps, en el lloc que va inspirar l'obra de teatre de Terra Baixa, d'Àngel Guimerà, no sé si algú la coneix. Doncs és un lloc meravellós i la història també és meravellosa i inquietant. Per qui no la conegui o pels qui ja la coneixem, sabem que el llop no és un llop, sinó que és una mala persona, en aquest cas és el Sebastià. I aquest vespre amb vosaltres canto aquesta cançó matant el llop, que per mi, i potser per vosaltres, és Espanya i el seu estat opressor. Enmig de la muntanya estic i ho veig tot de color verd. Hi ha un ase que somriu i diu, i al fons una estació de tren. Fugir.
morta jo. Moltíssimes gràcies. És especial cantar per persones tan convençudes, perquè encara que no ens coneguem, d'alguna manera us sento molt properes. No és com si d'alguna manera tenim el mateix microcosmos, ens imaginem una mica aquest petit país, no? I bé, m'agradaria acabar amb una cançó d'esperança, perquè si som avui aquí és perquè continuem dempeus, perquè tenim ganes de fer aquesta vida en català. Així que atrevim-nos a emprendre aquest viatge, perdem la por i fins l'infinit. Ei, tinc un vaixell de paper, no té timó, només el guia el vent. Ei, sempre a contracorrent, directe a l'horitzó, pirata sense por, sense por. Trobaràs mil camins per conquerir, mil històries per somiar. Ei, dona'm les teves mans, siguem valents i junts creuem els mars, desafiarem tempestes i ens deixarem portar tots dos cap a l'infinit, cap a l'infinit, tots dos cap a l'infinit, dibuixant el blau. Però així estem tots a una i d'alguna manera aquesta sincronització que sentim de manera tímida es va fent menys tímida. Ocupem la plaça, ens omplim de valentia i viatgem. Ei, tinc un vaixell de paper. Catalunya. Ara, recordar-vos diverses coses, que aquí les xapes de solidaritat amb la lluita dels mestres que us ha comentat. El català cohesiona a l'escola i arreu. La immersió lingüística en català ha estat, des dels seus orígens, a Santa Coloma de Gramenet, un model de referència de l'escola catalana. El model es basa en principis pedagògics, permet el ple domini competencial tant del català com del castellà, cerca la no segregació per motiu de llengua, així com la cohesió social i compta amb un ampli consens social i polític. Avui estem en un context de retrocés de l'ús social del català i davant d'una ofensiva permanent de totes les estructures que conformen l'estat espanyol. Aparell jurídic, govern, partits polítics, mitjans de comunicació, policia, exèrcit, per tal que hi hagi més castellà i menys català.
Una dinàmica que ve de lluny i que es dona arreu dels territoris de parla catalana. Recordem la vaga indefinida dels docents de les Illes, els anys 2013-2014, i que defensaven l'escola pública i en català, i que va fer caure el govern del PP. Fa mesos es feia pública la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que estableix un mínim del 25% del castellà a les aules, donant només 2 mesos a la Generalitat per implementar-la. Un cop més, la maquinària judicial de l'Estat es vol imposar sobre la voluntat del poble català i sobre la immersió lingüística, la qual sempre ha obtingut un consens extraordinari. Un consens que ha deixat de banda amb el recent pacte entre Esquerra, Junts, PSC i Comuns, que s'ha traduït a una proposició per modificar la llei de política lingüística, un pacte que té per objectiu amplificar la sentència del TSJC, que no ha comptat ni amb el consens de la comunitat educativa ni amb les entitats de defensa de la llengua. Aquest pacte ha trontollat gràcies a la pressió exercida a nivell d'opinió pública. Això ha fet que aquests partits s'hagin vist obligats a fer una nova proposta, plena de confusions i contradiccions, en la qual es tracta el castellà com a llengua curricular. Aquesta proposta obre la porta per primera vegada en la legislació catalana al castellà com a llengua curricular i d'ús a les escoles, i podria facilitar al govern espanyol imposi i fixi un 50% de castellà a les escoles, emparant-se en la llei d'educació espanyola. A més, consagra la segregació escolar per raó de llengua, ja que els centres escolars no tindrien el mateix projecte lingüístic, sinó que dependria de cada centre i la seva autonomia. Massa ambigüitats que deixen a la intempèrie l'escola en català i la immersió lingüística com a model, ja molt tocada per la manca de recursos dels darrers anys. A més, considerem que cal comptar amb el suport i el consens de la comunitat educativa i les entitats en defensa de la llengua a l'hora de plantejar acords per la defensa de la immersió. I en aquest cas hi ha hagut molts despatxos i poca escolta a les principals afectades. Així doncs, avui estem aquí per defensar el model d'immersió lingüística com a eina de cohesió social i lluita contra la segregació, així com de protecció de la llengua catalana. Rebutgem qualsevol atac al model d'escola pública i en català i volem que es garanteixi el desplegament de la immersió lingüística com a eina de cohesió social i d'igualtat d'oportunitats. Ens posem al costat dels equips directius i docents que defensen el català dia rere dia a les aules i exigim al govern de la Generalitat que blindi el futur del nostre model lingüístic, amb el català com a llengua vehicular, amb els recursos suficients, amb aules dignes i no retallades. Un model que serveixi de veritat per garantir la cohesió social i la pervivència de la llengua. Des de l'entitat Granollers en Defensa del Català, creiem que s'ha d'encetar un cicle de lluita, mobilització i desobediència. Cal organitzar-nos a cada centre i a cada poble en defensa del català, perquè aquesta serà una lluita llarga. Fem una crida, per tant, a tota la comunitat educativa, mestres, equips directius, famílies, alumnes i a la societat catalana en general a mobilitzar-se per aconseguir aquests objectius. Ni tribunals ni pactes de despatxos. Ara i sempre, l'escola en català. Molts ànims a tots, no defallim, perquè això va per llarg i hem de seguir lluitant. Fins la propera. Esperem el vostre suport.